Soy el niño que, apoyado en una muleta, aparece en el centro de la fotografía. El único de todos los que en ella aparecen que queda con vida. Es mi familia. En primer término, mi padre, Mariano Gracia, visiblemente agotado y hundido, llevando de la mano a mi hermana Alicia con su muleta. Detrás, yo, el más pequeño, junto a mi hermano Antonio, único que resultó ileso del bombardeo efectuado por los fascistas sobre Monzón el 20 de noviembre de 1937, a consecuencia del cual murió asimismo mi madre. En Joan Giralt té només 17 anys, però ja pot presumir d'haver fet el seu primer documental. Durant el seu treball de recerca de batxillerat ha recuperat la història de la família d'aquesta fotografia i l'ha feta servir per explicar la retirada dels republicans durant la Guerra Civil. Ho ha plasmat en un documental que ha titulat Ni perdono ni oblido. Un dels integrants d'aquesta família que surt a la fotografia, anys més tard va escriure una carta quan es va saber tota la història d'aquesta família, que la titulava d'aquesta manera, no? I com també surt al documental, un fragment d'aquesta carta, llegida pel Joan Crosas, un actor d'aquí a Catalunya, important, doncs es parla de tot això, no? Que no es pot ni perdonar ni oblidar el que van fer els franquistes durant l'època i tota la guerra en general. I per tant, no sé, vaig trobar un bon títol per posar-lo de nom al meu documental, al meu treball. Ha articulat el documental a través del viatge a peu que va fer la família des de l'Aragó fins a França, passant per la Garriga. D'aquesta manera ha pogut parlar dels fets personals de la família, però també dels generals de la retirada. Una tasca que li ha servit com a tastet del que es vol dedicar en un futur. Perquè com que vull estudiar comunicació audiovisual, vulguis que no és experiència que he guanyat, i després també a nivell d'entrevistes he perdut la por a preguntar coses a la gent i a moure'm, i per tant, no sé, valoro molt positivament i em va agradar fins i tot fer el treball, que normalment sembla que diguis, hòstia, un treball d'aquests pot semblar molt, però no, em va agradar, em va agradar. Aquest documental ja li ha merescut dos premis personals. El primer, La Nota, un 10. El segon arribarà aquest dimecres, quan es projectarà a Granollers durant els actes de commemoració dels 75 anys dels bombardejos del 39 a la comarca. A pesar de los esfuerzos realizados por tantas y tantas personas de bien,